Hola, avui m'agradaria compartir amb vosaltres com fer una vela casolana amb pocs ingredients. Necessitaràs sobretot la cera d'abelles, que la pots comprar d'alguns supermercats o d'Amazon. També necessitaràs metges. Jo aquestes les vaig comprar per Amazon amb 5 euros i em venen en packs de 100. Doncs en tindràs uns quants per fer veles. Si no en tens, podries fer servir un fil de cotó i intentar aguantar-ho bé mentre estiguis ficant-hi la cera que estarà líquida. Doncs això serà una mica més complicat, però t'ensenyaré en el tutorial ara com fer-ho. Opcionalment podries afegir una mica d'oli essencial, com per exemple de lavanda o algun altre que t'agradi, per donar-hi un aroma a la vela. Si no tens olis essencials, podries afegir una mica d'oli de coco o mantega de coco per donar un aroma agradable a la vela. Doncs és una recepta molt senzilla, molt fàcil. Ara us ensenyaré com fer-ho pas a pas. Som-hi? Per fondre la cera, la fiquem en un recipient de vidre i després la posem per sobre d'una olla amb aigua bullint. Si us fa cosa que estigui així bullint, simplement que estigui molt calenta, simplement trigarà una mica més. També ajuda que la cera estigui en trossos petits i si la vostra cera ve en blocs, simplement podríeu ratllar-la. Ara anem a posar la cera d'abelles aquí en aquest pot de vidre. Primer posarem la metxa. Per sostenir-la aquí al centre posem una mica de cera i d'aquesta manera veureu com es pegarà. Sí, s'ha pegat ja. Ara simplement per sostenir la metxa normalment ve una petita eina, però sense l'eina també ho podríeu sostenir fent servir un boli aquí. Però com veieu es sostén bastant bé. Això va així. Ja està. No és gens necessari comprar tot aquest pack, però sí que és bastant útil. Com us he dit, amb un boli podríeu fer el mateix, o inclús amb això. O sigui, la idea és posar-ho aquí i després sostenir-ho així, perquè no es mogui quan anem a ficar dintre l'abella. Això és. I ara anem a ficar dintre una mica d'oli essencial de lavanda, perquè tingui un aroma així bo. També podríeu ficar algun altre oli essencial que us agradi. Ficaré una miqueta d'aquest, que és d'algun tipus d'arbre, que sigui una mica més nadalenc. I ja està! Ara deixem que la cera es refredi i tindrem la vela preparada.